Molt de contraband, tota la vida, y això encara ha complicat més les cosas. Por este camino ha pasado muchísimo contrabando toda la vida, y eso ha complicado aún más las cosas. In this way, this path, by this path... Qué complicat, aviam, deixa'm mirar en anglès. No, espera un moment. For this path. Also, this road is a smuggler road, and this had complicated more the things. ¿Qué pasa, tío? Eso lo entiende todo Dios, pero vamos a ver. Hola, bona nit. Hi ha un poble als Pirineus que té una autèntica llegenda negra, Tor. A la comarca del Pallars Sobirà, Tor, un poble on durant 6 mesos l'any no hi viu ningú, ha sigut escenari de tot tipus de baralles, picabaralles, plets i fins i tot assassinats. El motiu, la propietat d'una muntanya, la muntanya de Tor, que és una de les finques privades més grans de Catalunya i que està situada en un lloc estratègic, just al costat d'Andorra. Un lloc ideal, en definitiva, per fer-hi el complex turístic d'hivern més gran dels Pirineus.